La temporada també arriba al seu final pel Club d'Escacs La Vall del Tenes. Aquest diumenge l'entitat va celebrar una trobada sensible, una jornada de germanor que va reunir jugadors i membres del club per posar punt final a una temporada plena d'activitat. Com és tradició en aquestes dates, la jornada va incloure un esmorzar de germanor, un torneig de partides ràpides i una assemblea de socis per tancar el curs. Enguany, la trobada va servir per celebrar una fita històrica per l'entitat, l'ascens a primera divisió. Tant des de la junta directiva com des dels socis es van destacar els bons resultats obtinguts al llarg de la temporada. Veníem de moltes temporades pujant equips i home, és una cosa que a nosaltres ens deixa molt satisfets perquè veiem que hi ha molt compromís, és a dir, el primer equip, per exemple, ha pujat de categoria jugant els 12 primers jugadors del club, de 10 que té l'equip, cosa que amb altres clubs han de tirar dels jugadors dels primers 15 o 20 jugadors. Vol dir que el nivell d'implicació és maco, hi ha bon ambient i ara segurament ens posarem en un lío amb la categoria que ens toca jugar, però és igual, amb molta il·lusió i moltes ganes. La temporada regular arriba al seu final, però l'activitat no s'atura. Durant els propers mesos continuaran celebrant-se tornejos i competicions d'escacs arreu del territori. Perquè l'activitat dels escacs no s'acaba amb tot l'any. Llavors cadascú juga el que pot, el que li sembla. Però, per exemple, ara, tancament oficiós de la temporada, però resulta que ara, després de Sant Joan, comença el circuit català d'escacs. Què és això? Es juga tornejos a nivell internacional, amb el qual ja el nivell de joc és espectacular, que són tornejos de 9 dies seguits, i quan s'acaba aquest torneig en comença un altre, i així és fins aproximadament a meitats de setembre. Més enllà de les competicions habituals, el Club d'Escacs La Vall del Tenes ja treballa en les properes activitats. Els dies 7, 8, 9 i 10 de juliol, l'entitat organitzarà a la fàbrica la tercera edició de l'Obert d'Escacs en Xaneta, un torneig adreçat a joves de fins a 12 anys. La iniciativa té com a objectiu fomentar la pràctica dels escacs entre els més petits i continuar impulsant la base d'aquest esport al territori.